La Fundació Claró és una entitat catalana sense ànim de lucre dedicada a la promoció de l'activitat física als nostres centres esportius com a eina de salut, benestar i inclusió. Actualment gestionem els diferents clubs, la majoria de titularitat municipal, amb un equip de centenars de professionals i una gran comunitat de persones usuàries i abonades. Els nostres clubs ofereixen més que fitness, amb una potent oferta esportiva, responsable i compromesa. Dissenyem experiències i programes per a totes les edats, promovent valors des de ben petits i treballant pel benestar de les persones al llarg de la seva vida. Oferim cada setmana multitud d'activitats dirigides de tota mena, des del consum calòric i alta intensitat, com el Hyrox o Body Pump, fins a sessions de connexió cos-ment, com el ioga i el pilates. La diversitat de l'oferta és un dels nostres punts forts, així com la recerca del benestar integral de les persones. Per això també oferim entrenaments personals especialitzats en natació, pàdel, fitness, serveis de fisioteràpia, alimentació, teràpies manuals i serveis de recuperació. Claró és un projecte sense afany de lucre gestionat amb criteris d'excel·lència i millora contínua i des d'un plantejament socialment inclusiu, èticament responsable i de compromís amb l'entorn. Mantenim un vincle ferm amb els Objectius de Desenvolupament Sostenible de les Nacions Unides, amb el focus en set ODS que es concreten en projectes i indicadors d'impacte. El nostre equip humà és el pilar del que fem i del que som, i posem focus en la formació, la innovació, la igualtat d'oportunitats i el compromís. En l'àmbit social, promovem l'esport per tothom, participem activament en el teixit associatiu dels barris, col·laborem estretament amb entitats socials, forgem aliances per millorar la salut de la comunitat i treballem per fer l'esport accessible a tota la ciutadania, acompanyant especialment qui es troba en risc d'exclusió. Tenim cura del que ens envolta i tenim un pla d'acció climàtica amb mesures d'eficiència energètica i d'aigua, apostant per l'economia circular, reduint la nostra petjada de carboni i comprant energia verda. Així doncs, la propera vegada que vegis un Club Claró, potser la pregunta que t'has de fer no és només si vols posar-te en forma, sinó si vols formar part d'un projecte social que enforteix la comunitat. Perquè a Claró cada dia transformem vides, activem comunitats.